Gràcies, presidenta. Normalment no porto papers, avui sí que els porto per si de cas. És el meu últim dia aquí al Parlament, després de 8 anys i mig. Vaig entrar aquí amb 27 anyets, tot just els complia el 15 de novembre, sent el més jove d'aquesta cambra. Me'n vaig amb 35, tampoc soc tan gran. Vaig entrar amb 3 diputats, amb l'Antonio Robles i el Pepe Domingo. He estat aquí també una legislatura amb la Carmen de Rivera, amb el Jordi Canyes, i ara amb 9 meravellosos companys i diputats. El meu primer agraïment, lògicament, a més de tots els serveis jurídics de la cambra, treballadors, periodistes i companys, és pels meus companys, perquè he tingut la sort de tenir un gran equip. Ja sé que vostès pensaven que també el tenen. Jo tinc un gran equip i el que vindrà, que diuen que seran encara més. Deixo, per sort, també un gran equip construït i una gran persona, una gran candidata, com és la Inés Arrimadas al capdavant. Vull també agrair, lògicament, el debat parlamentari. Saben vostès que sóc contundent en el fons, però també m'agrada l'educació i la cordialitat amb les persones amb les que treballo. I quan pujo a una tribuna sóc capaç de defensar el que penso, amb vehemència, com deia el Joan, però també reconèixer l'educació i els valors que m'han ensenyat els meus pares. Amb la qual cosa, en aquest sentit, al marge del que hagi passat en aquests 8 anys, gràcies a tots de veritat per haver compartit una etapa apassionant de la meva vida i que ara obre una nova etapa. Deixi'm que els digui també que des d'aquesta nova etapa, ja sigui al Congrés dels Diputats o al Govern d'Espanya, el que espero és poder servir també als catalans. Espero posar el meu granet de sorra, i els he dit de tot cor, perquè els catalans se sentin millor representats en el futur Govern d'Espanya, millor representats en les futures Corts Generals, perquè mai oblidaré d'on soc, d'on vinc, per qui treballo i on he nascut. I deixi'm que els digui per acabar que estic convençut, tot i el moment que viu Catalunya, que segueixo pensant que és més el que ens uneix, els que estem aquí, del que ens separa. Moltes gràcies.